I Burjassot lluita contra la violència masclista per mig de la prevenció i la informació. Diverses associacions apadrinen la 5a edició d'un programa batejat com Pla d'Acció Municipal que busca sensibilitzar a la societat davant els possibles casos de maltractament i tracta també de fer front a una dura realitat que l'any passat deixà a la comunitat un balanç de 6 víctimes mortals. Més val previndre que patir les conseqüències és el que han demostrat en Burjassot gràcies als plans d'acció contra la violència masclista. Estem treballant de forma coordinada i regularment policia local, policia nacional, empresa pública d'ocupació i formació, que és CEMEF, centres de salut, els serveis socials especialitzats en l'atenció a famílies i infantesa, Espai Dona. Duen des de 2006 fent-li front a esta xacra. El nombre d'ordres d'allunyament des de 2011 fins a 2013 es va reduir en més d'un 44%. L'anticipació ha sigut clau. Han augmentat les dades de dones ateses que no han patit violència de gènere i a poc cada vegada acudeixen més dones directament a Espai Dona sense passar per policia local o per policia nacional, que és quan s'ha formalitzat o bé una denúncia o una agressió. Moltes dones acudeixen a aquest servei per a que els ajuden abans d'enfrontar-se a una situació de violència de gènere. Només en ajuda psicològica s'ha augmentat un 15% en dones ateses en un any. En l'Espai Dona de Burjassot atenen a tot tipus de necessitats i orientacions que poden tindre les dones. Pues que no saben cómo hacerlo, no saben dónde ir para enterarse. Situacions que amb ajuda són més fàcils de solucionar abans de que arribe a altres llocs. Pues sí que he tenido mucho, he pasado mucho. Si me hubieran asesorado mejor, yo hubiera podido a lo mejor saber qué hacer. Per a continuar en esta línia de reducció de casos de violència masclista, per a les veïnes i els veïns, la clau està en donar-se a conèixer més. Mucha gente no lo conocerá porque como no lo dicen... Para que la gente lo conociera más y supiera un poco más a qué se dedican y sus funciones. Des de l'Ajuntament ja pensen en crear-se un observatori municipal per a recopilar aquelles dades estadístiques que no poden aconseguir d'altres institucions. Clar, també els repunts